Fugir de tot. Que hi ha algú? Fer un pas enrere per poder seguir endavant. És tan important que a vegades se'ns oblida fer-ho. David, visc aquí. M'havia anat endinsant en aquella trampa. Una trampa que m'havia abraçat com una teranyina. Va ser això mateix el que em va portar. Com una mosca a la llum. Fins a ella.